Veus com la ciutat quan el sol s'arrons i només hi ha foscor. Com cau i creix al meu cor una llavor. Si cada pas que fem tots per avançar es converteix en el nostre camí. Hola, si us ha agradat aquest vídeo no dubteu en subscriure-us al meu canal, així em doneu suport. Recordeu que també teniu moltes altres adaptacions que he fet per si voleu donar-li una ullada i, si us plau, compartiu aquest vídeo amb tothom que coneixeu i que li pugui agradar. I bé, ens veiem aviat, fins la propera!